Dilluns passat es van lliurar els Premis Ateneus. Aquests guardons premien la feina feta de les associacions culturals catalanes en àmbits com ara la comunicació, les arts escèniques o la música, entre d'altres. En total, es van distingir 14 entitats sense ànim de lucre que han presentat projectes tan diferents com una plataforma de pessebres a la xarxa o una iniciativa per integrar immigrants en la cultura catalana a través de la música. La Colla de Gitanes de Santa Eulàlia va ser una de les entitats guardonades per un treball que segurament recordaran. Reconeixement al treball de la Colla de Gitanes en motiu dels actes programats fa poc més d'un any per commemorar els 125 anys de Gitanes de Santa Eulàlia. Aquest és el moment, dilluns passat, en què la presidenta Antònia Cladellas i el tresorer de l'entitat Josep Soler reben el segon premi en la categoria de Creativitat en Cultura Tradicional i Popular de la 21a edició dels Premis Ateneus. Aquest certamen que impulsa la Federació d'Ateneus de Catalunya reconeix la creativitat, la qualitat i l'esforç que fan les associacions culturals per la promoció de la cultura popular i tradicional. La Colla de Gitanes va presentar-hi el treball titulat 125 anys de cultura en dansa, amb què l'any passat, durant la Festa Major d'hivern, l'entitat va commemorar almenys un segle i quart de gitanes a casa nostra. La fàbrica va ser escenari en 2 caps de setmana d'una exposició fotogràfica molt detallada i d'un sentit homenatge als balladors i balladores que havien dansat abans de 1954. A la colla estem molt satisfets que ens hagin donat aquest premi que ve de la festa que vam fer fa un any per tots els avis, que a nosaltres ja ens va agradar molt fer l'exposició de fotos i tot el que vam fer pels avis, i a més aquest premi no l'haguéssim pogut tenir si no hagués sigut per la Lluïsa Cano, que ella s'ha dedicat a explicar molt bé tot el que vam fer a la festa, la preparació, tot el que es va fer servir. El va enviar aquí als Premis Ateneus i mira, ens han donat el segon premi. La Federació d'Ateneus de Catalunya va distingir el treball de la Colla de Gitanes. Es va fer al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona.